Aquell Barça de Cruyff va marcar 75 gols i en va encaixar 24. Durant 27 jornades es va mantenir imbatible i en la que feia 29 ja s'havia proclamat campió de la Lliga en guanyar el dia 7 d'abril de 1974 a l'Sporting de Gijó per 2-4. L'arribada a l'aeroport del Prat va ser una festa que va continuar al Camp Nou amb la celebració del primer títol de Lliga conquerit per aquell Barça de Johan Cruyff. L'holandès també va aconseguir ser el màxim golejador de l'equip amb 24 gols conjuntament amb Marcial.